estem a Casa Gispert, una casa que fa 165 anys que venen fruits secs. És magnífica, fantàstica. I em direu, què faig jo a Casa Gispert, que som metge nutricionista, si els fruits secs diuen que engreixen tant? Doncs bé, jo us ho explico. Tinc molts motius per menjar fruits secs, més de 10. El primer és que és un aliment de la dieta mediterrània, molt nostra, molt de casa nostra. El segon és que és molt vitamínic, i una vitamina que és molt interessant és la vitamina E, que a més és antioxidant. Té també minerals, els fruits secs, tenen calci, ho sabíeu, 100 grams d'ametlles tenen molt més calci que 100 grams de llet. Però és que a més també tenen proteïnes, i proteïnes de qualitat. Per això els vegetarians mengen tant fruit sec. No només això, també tenen greixos, molts de greixos, i són greixos cardiosaludables. És més, està comprovat que el greix del fruit sec baixa el colesterol, què més volem. Encara més, tenen un gust magnífic, fantàstic. Són assequibles, qualsevol els pot comprar. Que van al bolso, a la carmanyola, a la butxaca, i jo crec que el millor, sabeu què us dic, és provar-los. De fet, si agafem uns quantes avellanes torrades i uns quants encenalls de xocolata negra, ho barregem, ho posem en una sandwitxera i ho escalfem. I ja em direu el que surt. Si el que vaig a fer jo ara, vaig a comprar les avellanes.